Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 26 de gener de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat, amb els periodistes i col·laboradors de la nostra redacció. Saludem en Roger Vilaclara, Jordi Llisterri i Aina Argueta. Com estem? Com anem? Déu vos guard. Bon dia. Bon dia, bon dia. Ens anem llevant a poc a poc. Avui, però, amb actualitat marcada per una notícia tràgica. Ahir al vespre va morir un home i quatre més han resultat ferits després d'un atac a dues esglésies d'Algesires, a Cádiz. Ha estat una d'aquestes notícies que s'associa, no? De seguida es diu, sí, atac terrorista. La persona que l'atacant, diguéssim, va interferir en una celebració, va estar, primer no sé si es va estar barallant amb algú, va tornar i va tornar armat, i després d'aquella església, Nostra Senyora de la Palma va marxar en una de molt propera, a l'església de Sant Isidro, i allà també va continuar aquest atac. Lamentar des d'aquí, doncs, no? Aquesta notícia tràgica que tots sempre ens deixa descol·locats, no? Hi ha hagut reaccions diverses, si ho heu anat seguint, m'han comunicat també per part de la Conferència Episcopal Espanyola. De les comunitats islàmiques. Les comunitats islàmiques, exactament, han fet també la seva nota i de condemna en aquest crim. Consideren que és terrible aquest atac contra religiosos, posen fidels innocents, no?, en un espai sagrat del que consideren que són els seus germans i conciutadans. Vaja, això per part, diguéssim, de la Comissió Islàmica d'Espanya, però també des de Catalunya hi ha hagut reaccions de condemna i han traslladat el condol a tots els afectats. I tornem a ser, no? Sembla com si sempre sigui obligat a dir que això no té res a veure amb les religions o que és una deformació, però no sé com quina lectura en feu, o com ho rebeu. És que és el que dius, Laura. Al final el problema és quan et tanques en un món que no és real. I això es pot utilitzar la religió, es pot utilitzar la ideologia, es pot utilitzar qualsevol altre, es pot utilitzar el món digital i acabar pensant que el món virtual és el real i acabem fent coses al món real d'això, o el tema de les armes, etc. Però al final és part de la condició humana que hi hagi aquests extrems i aquestes situacions violentes, però el problema és això, quan també es sobreataca la religió, a més amb una religió que ja està estigmatitzada per les situacions de violència i que ens hi podem trobar a qualsevol confessió i a qualsevol lloc del món. I ara, doncs, a veure, no és el primer dia ni la primera vegada que sentim parlar d'un atemptat així. Ara ens ha tocat més perquè el teníem a menys quilòmetres, però en aquest sentit que hi hagi aquestes persones que bàsicament el que són desequilibrades, no és, malauradament no és cap novetat. Sí, i l'únic que es pot fer és recordar-ho, de recordar que això és una persona que no, senzillament no està bé. Roger, Aina. Bueno, per mi realment, o sigui, poc afegir, o sigui, el que deia, el que cal recordar això, no? Que és algú que no té res a veure amb les religions i que, tot i així, encara que no tingui a veure, doncs et deixa xocat, no? El que deies tu també, Laura, que són fets que et deixen xocat perquè, bueno, perquè és una llàstima que segueixin passant aquestes coses, que passin en contextos religiosos i que es faci també, doncs, de vegades en nom de la religió, quan és una cosa molt diferent, no? De fet, sempre es diu, no?, i es repeteix com un mantra, que si hi ha alguna cosa que comparteixen totes les religions és la pau, no? És aquest treball comú, sigui una pau interior, espiritual, no?, però també una que el que busca és transcendir cap enfora i que la societat tingui un espai, no?, de convivència pacífica on la gent
com això, no? Pugui compartir la vida, no? La vida i no pas ferir-se ni molt menys prendre la vida a ningú altre. Bé, doncs, bueno, potser aquest és un dels temes que serà més comentat avui, però si us sembla, repassem altres coses de les que parlem al portal. Aina, vas estar a l'Església de Santa Anna, coneguda, Arxi, coneguda també com a hospital de campanya. Aquesta vegada, l'altre dia que parlàvem del fred que feia, no? I que ha continuat, però que té afectació molt directa a la gent que viu al carrer. Fa molt de fred, eh? Sí, no hi estem acostumats. Qui és que acaba patint, no? Aquest fred i com n'hem aconseguit parlar? Quina feina vas fer aquests dies? Doncs sí, exactament. Ara ja fa unes setmanes, com ja en vam parlar la setmana passada, que està fent molt fred i a Santa Anna actualment ja no s'acollia gent per dormir, però amb aquesta onada de fred van tornar-ho a fer. I se'ns va acudir també fer una notícia una mica més humana, no tant com a Santa Anna han acollit a 200 persones, sinó recollir una mica pues, les experiències d'aquestes persones. I la veritat que vaig anar allà com una mica com a conversar amb elles, no tant amb la gravadora en mà, sinó més vaig seure al banc al costat d'una i li vaig dir: t'importa que m'ha seguit aquí i parlem una estona i m'expliques una mica la teva història. I al final doncs, va sorgir aquesta peça com una mica molt més humana, on és això, no? Com que són persones que han estat en situació de carrer i que de sobte els hi ha vingut aquesta onada de fred i amb uns serveis institucionals absolutament desbordats, l'única opció que queda a Barcelona ara mateix era Santa Anna. Una mica impressions o què te n'emportes d'aquesta feina, Aina? Bueno, no sé, o sigui, la veritat com l'esperança que encara hi ha, saps? O sigui, com que a vegades pensem que són gent que ja no... O sigui, potser són molt reduccionistes de sense sostre i ja està, ja no tenen casa, ja. Però com, per exemple, una de les històries que el Roger a mi ens va agradar molt va ser la de l'última experiència, que és una mare i una filla que estaven allà, que estan a Santa Anna, però que la mare vivia de la feina de la filla i com la filla es va quedar sense feina, van acabar al carrer. I ara actualment, fa literalment 2 dies, la filla ha trobat feina, cosa que com obre la porta d'esperança, no? I com em vaig emportar això, no? Com que a vegades jo personalment sento que són llocs molt tristos on veus molta misèria i de sobte pues, també hi ha finals feliços i això em va agradar molt. I que segurament és possible quan hi ha una xarxa, no, de suport, la que sigui, no? que respon o que ajuda a moure fils i... Jordi, digues. No, que volia recordar que precisament Santa Anna va néixer en un moment com aquest. És a dir, neix d'uns dies que comença a fer, que parlem del canvi climàtic, però això també és habitual, eh? Barcelona, una setmana a l'any, potser fa molt de fred, però els dies que fa fred de veritat, no arribem a zero o gairebé sota zero, però és una situació insostenible d'estar al carrer. I en una situació d'aquestes, quan d'una manera gairebé, bueno, d'una manera totalment improvisada, també molt profètica i alhora molt poc estructurada, doncs escolta, perquè hi hagi gent dormint al carrer, doncs que dormin a dintre l'església. I així comença l'experiència de Santa Anna. Evidentment, després això es va haver d'anar organitzant i institucionalitzant i no es pot tenir un espai que no està pensat perquè la gent hi dormi, doncs permanentment amb gent vivint allà, però sí que és veritat que continuen responent a aquestes situacions puntuals que entenen això, doncs que hi ha persones que pel que sigui doncs, no entren en els circuits institucionals d'atenció a les persones sense llar i que al final, doncs mira, perquè estiguin dormint a fora, doncs que dormin aquí, encara que potser no puguem fer tot el que haguem de fer. I d'aquí doncs és tot el projecte que ara està en marxa. Hi ha un dels eixos que surt en el reportatge, que és la qüestió de la dona, és a dir, del fet de ser dona, com això és com
doble, triple marginació, no? Què implica, no? A nivell de riscos, no? Com és més perillós per una dona viure al carrer que no pas per un home, i d'aquí en vau parlar, no? També amb algun dels voluntaris d'aquest tema. Exactament, o sigui, una de les coses que des de la mateixa Santana deien és com que hi havia moltes dones al carrer i que el carrer és molt perillós per qualsevol persona, però sí que és veritat com que les dones tenen un risc de patir agressions físiques o sexuals molt més gran, i això els hi preocupava molt, i fins i tot amb els testimonis amb els que vaig poder parlar, elles també ho explicaven, com que elles eren conscients, com que es sentien molt més desprotegides, perquè literalment no hi ha res que et separi de l'exterior, o sigui, estàs a l'exterior, saps? I és com una vulnerabilitat extrema, diria. Així que sí, o sigui, és com de les coses que actualment els estan preocupant més. Doncs molt important de poder llegir tots aquests testimonis, no? I que... Vaja, no sé, un treball bonic de poder-ho fer de, no?, conversa de primera mà. Jo crec que és molt important, no?, quan fem aquest treball d'anar a les fonts, que, no, que a vegades és sempre com una mediació, no?, sigui per als voluntaris o per qui organitza, però hi ha les persones que estan aquí, que al final són els protagonistes d'aquesta, en aquest cas, lamentable història, però com deies, que també té càrrega important d'esperança, no?, i que hi ha llums i que hi ha matisos i hi ha ombres, però al final són vides, que persones que tiren endavant, no? I és molt interessant haver-ho recollit, però o sigui que 100% recomanable aquest report sobre la onada de fred i com a Santana han trobat un lloc. Jordi. Puc explicar dues coses internes de la redacció? Mm-hmm. No, que després... Per això és la rebotiga, no? Sí. No, que això vam treballar molt bé l'Aina i el Roger. I després, després a la tarda, quan estava publicat allò que vas donant voltes, i a mi, dues coses que vam discutir. Una, que és que al final de vegades sembla que només existeixi Santana. O sigui, primer, el Pei o la Vicky o els Morvans que estan allà saben explicar-se molt bé. Tenen una capacitat mediàtica important, sí. I més que la capacitat mediàtica, tenen la mentalitat mediàtica. És sí, a dir, fan una estan cosa, en el xip comunicatiu, exacte, permanentment. Que quan fan una cosa, si és bona i és de Déu, doncs es vol explicar-la. Que això no és per posar-se més mèrits o més medalles, sinó senzillament perquè és bo que la gent sàpiga, igual que es fan coses, que passen coses com la que comentàvem ara només al començar, vinculada a la religió, doncs vinculada a la religió també passen coses com aquesta. I això és bo. Però clar, això també ens porta a vegades als periodistes, i en el cas nostre, que estem a 10 minuts a peu de Santana, doncs que moltes vegades el més fàcil sigui això, tal, els d'allà, no? Ho dic perquè si ho veiem una altra vegada a Santana, doncs potser sí, segur que hi ha altres experiències, però al final també són els que saben explicar-se millor, i tot i això també jo entenc que és una singularitat, perquè hi ha molta obra social vinculada a l'Església, als religiosos, als bisbats, a Càritas, etcètera, etcètera, a parròquies, però potser aquesta és la que té, diguem, aquest punt més espontani? Més espontani, exacte, menys institucionalitzat, que també li dona aquesta singularitat. O sigui, tu, en un alberg de Càritas o de l'Ajuntament, és més difícil fer el que va fer l'Aina, d'entrar allà, sentar-se en un banc i començar a parlar amb ells. Amb una església, que és una església que està oberta, i pel que sé, habitualment, doncs, quan hi ha també fins i tot moments puntuals com aquests, amb obertura, això, per exemple, no es deixa de fer el culte, per exemple, no? Per tant, una cosa que pot trobar això gent allà en un banc i al costat que s'està celebrant missa, no? I aquí és la singularitat. Bé, un dels temes que vam comentar ahir. I l'altre tema, que clar, jo és que suposo que és un tema que ja estic molt boomer i costa aquesta mentalitat, però clar, jo els deia, home, el titular, no podem deixar que cap dona dormi al carrer, cap dona, deia, bueno, no podem deixar que cap dona ni cap home, ni cap persona, no? O sigui, que darrere hi havia, o sigui, darrere d'aquest titular hi ha la sensibilitat
que has dit molt bé, Laura, que les dones que estan en aquesta situació tenen una doble o una triple penalització, però deia, clar, no sé si el titular ho recull bé. Però crec que sí, no? Que és un accent i que entens que aquí t'estan explicant alguna casuística, no? Concreta del fet de viure al carrer. Clar, no és que Santana estigui dient que ja està bé que els homes estiguin... Jo no fas pas aquesta lectura, creieu que es pot fer? Que estigui fent una proclama a favor de que els homes dormin al carrer? Clar, jo crec que és el que tu dius, Laura, que en el titular no es diu que els homes hagin de dormir al carrer, o sigui, s'accentua que les dones no han de dormir, o sigui que no... Com aquesta intenció de Santana de preocupar-se un palet més per les dones perquè estan en una altra... en un altre punt de vulnerabilitat, no? Però... El que passa és que, o sigui, aquest titular amb un col·lectiu vulnerable, per exemple, no podem deixar que cap nen dormi al carrer. Tots ho entenem, que els adults tampoc. O que cap immigrant dormi al carrer. Però amb dona, a mi em va cridar l'atenció. Sí, bueno, és que la veritat... Però és intencionat, no? Vull dir que és sí, sí. Sí, però vull dir que tots sabem que el tema de la desigualtat i de que els sostres de vidre... Però a veure, una dona no és un col·lectiu marginat. No, però sí que és veritat, com que... I a més ho deien ells, no? Com que encara que tothom està al carrer i tothom passa el mateix fred, sí que hi ha unes discriminacions, però que ja diria... Parlaria de violència, eh? Al carrer, molt més accentuada cap a la dona. Per això senten que estan molt més desprotegides, no? Perquè poden haver-hi agressions molt més usuals cap a les dones que potser els homes no es veuen tant o potser són físiques i no arriben a l'altre tipus d'agressions que pateixen les dones. I jo crec que per això ells, perquè clar, és una regla textual d'un voluntari d'allà, bueno, un treballador, per això feien com èmfasi en això. No, jo el que em plantejava si potser el titular hagués hagut d'anar més en la línia de les dones que estan al carrer tenen una situació... Bueno, no és un bon titular així redactat, però l'hauríem de trobar, però que les dones que viuen al carrer tenen una situació de més dificultat o estan doblement penalitzades, i anar amb aquesta línia, que no assenyalar-ho més com a col·lectiu. Però insisteixo que va ser una reflexió de tarda, potser una mica després de dinar sobre taula, però em sembla interessant comentar-ho, per segur que també vivia també sobtat, no? O potser és això, que n'hi ha que no tenim prou idea de la doble penalització que representa ser dona, especialment en aquest àmbit de la marginació. Queda l'apunt fet i teniu aquí tot el report per llegir, si algú hi veu també o fa aquesta lectura, interpretació o no, veu que no acaba de ser o que s'hauria imaginat una altra història, no sé, escriviu-nos a xarxes socials, ens podeu fer un mail i... No, no, i que vam coincidir és que era un bon titular perquè la gent s'ho llegís. Això sí. Molt bé, escolteu, us sembla que anem a buscar altres titulars, sí, de la setmana, així com a temes més... gruixuts o rellevants o d'aquells que potser ens hi hem entretingut una mica més també com a redacció. Roger, has estat fent dibuixets, eh? Sí, s'ho ha passat molt bé aquest dia. Sí, està molt divertit. Doncs hem publicat, no?, a partir de l'última actualització que es va fer del mapa religiós de Catalunya, el que publica la Direcció General d'Afers Religiosos, una mica d'anàlisi comparativa de les dades, no? O sigui, més feina d'anar a creuar dades, xifres, comparativa amb els darrers anys, des del 2013, com ha anat evolucionant aquesta informació que se centra en els centres de culte, no tant en les persones que, no, s'adreixen a una fe, una religió. Què hem vist aquí, Roger? Doncs bé, això sí, ens va semblar interessant fer com aquesta comparativa dels últims 10 anys. Com tu deies, és important fer com aquesta diferència de que no són persones, sinó centres de culte. I el que la pregunta al final del titular doncs era això, no? Com havia evolucionat el nombre de centres de culte en els últims 10 anys. A l'inici de l'article dèiem que potser d'entrada la resposta
sembla fàcil, no? I que és que no ha evolucionat gaire, però és veritat que analitzant una mica més les dades o intentant veure diferències, doncs sí que t'adones que hi ha hagut una tendència similar, no? I, bueno, perquè una mica com la dificultat que també hi ha a l'hora de comparar aquestes dades, o la que jo em vaig trobar almenys, és que com que les dades comparativament entre els centres de culte catòlics i la resta són tan... Són, o sigui, la diferència és tan gran... Abismal, no? Exacte. Quan ho poses tot en un mateix gràfic, no veus masses diferències perquè, clar, unes dades et queden molt per sobre de les altres, no? Llavors el que vam fer una mica és l'exercici d'anar traient certes dades per poder veure també quina tendència tenien la resta de confessions, perquè dintre de que les dades puguin ser menors, també hi ha una tendència i també hi ha, doncs, una evolució, diguéssim, no? I al final el que vèiem una mica és que la majoria de confessions mantenen una mateixa tendència, que és un creixement important fins al 2013 i una estabilització fins al 2021. Això es pot veure en els gràfics de l'article, ja dic, a mesura que vas tirant a baix, doncs anem traient confessions, l'Església Evangèlica i l'Islam i els catòlics, llavors es veu més com aquesta tendència que deia ara. I també una cosa que volíem destacar també en l'article no és com es recullen aquestes dades, perquè és veritat que de vegades ha generat una mica de confusió, perquè sembla que de vegades, sobretot amb l'Església Catòlica, hi ha com alguns alts i baixos de números que potser no estan justificats. I la idea una mica és que el mapa religiós que fa a fer religiosos es va actualitzant a poc, van haver-hi actualitzacions, i en aquestes actualitzacions es van comptant centres de culte concrets de diferents confessions i es va veient si encara estan o si n'hi han de nous. Però, en canvi, amb l'Església Catòlica, com que el que dèiem, no són unes dades tan grans i són xifres, doncs això, tan grans, el que es fa és demanar als bisbats que cada bisbat aporti com les seves dades a la Direcció General de Fets Religiosos. I això el que provoca és que una mica cada bisbat doncs pugui tenir criteris diferents sobre el que és un centre de culte, i també que aquests criteris poden variar en els anys. És a dir, una ermita que està sola en una muntanya és un centre de culte o no? Doncs potser depèn de cada bisbat, és un centre de culte o no. O una capella que està en una comunitat dintre d'una escola és un centre de culte o no? Vull dir, potser la resposta és molt fàcil per nosaltres, però potser per algú altre no. O sigui, vull dir que... Sí, és fàcil, què diríeu? És a dir, si hi ha una ermita on s'hi celebra un aplec cada 5 anys, és un centre de culte? Clar, en teoria, la idea del mapa és que el centre de culte és un lloc on hi ha activitat religiosa. Però clar... Permanent, constant, clar, amb quina freqüència... Això no es defineix, eh? Clar, i fins i tot un centre de culte que pugui tenir un ús privat o semiprivat, com la capella d'una escola, que s'hi fa la missa a final de curs. Clar, perquè l'has de deixar de comptar, si al final estàs comptant centres de culte. Sí. I al revés, de l'àmbit de les tradicions minoritàries, sobretot aquestes que també tenen més una dimensió cultural, millor estem parlant d'un centre més, que va molt més enllà de la part religiosa i té una part cultural i espiritual que va molt més enllà, i que també hi ha un centre de culte i que potser dius, bueno, per aquí passa molta gent, sí, però potser a meditar estrictament religiosament, per dir-ho així, perdoneu que sé que aquests termes que estic fent servir són incorrectes tècnicament, però perquè ens entenguem, vull dir, sí, hi ha molta activitat i moltes coses, però la dimensió religiosa és només una part d'aquesta activitat i ho contem igual. Sí. I algun, és a dir, aquest, si hi ha una marca, diguéssim, al cap dels anys, o aquest 2013, no, que hi ha una estabilització, deies, Roger, no, quan a obertura, o així, això té a veure a nivell legislatiu que si hi hagués algun ordenament o normativa que, no sé, no té res a veure, eh? No és que hi hagi hagut una decisió que hagi fet que hi hagi centres que passen a ser oficials o no. Jo crec que hi ha dos factors. Un, que pot ser un efecte purament estadístic. O és a dir, al final de la crisi o... No. Em refereixo a les dades dels centres de culte a Catalunya. Es comencen a recollir el 2004.
I, evidentment, quan fas la primera, diguem, però una cosa que... Continada, en el cas de l'Església Catòlica hi ha guies, hi ha registres, hi ha una entitat físico-jurídica que et pot dir, sí, miri, aquí ve en un llistat. En el cas de la resta de confessions, això no existeix. Algunes estan una mica més organitzades, hi ha religions que tenen dues o tres federacions diferents, però llavors, al principi, començar a fer aquesta tasca, que bàsicament consisteix en comprovar fefaentment de que el centre de culte existeix i està obert, un a un, clar, al principi potser no has arribat a tots i els primers anys, quan comences a fer aquesta recerca d'un centre, arribes a un altre i un et diu, sí, escolta, et treus el mapa, el típic que ens passa, ho publiques i llavors un et diu, escolta, que no has comptat el meu o t'has deixat aquests i tal, i aquí hi ha un creixement. O sigui, d'una part jo entenc que hi pot haver un efecte estadístic i d'altra banda també és veritat que hi ha l'efecte migratori. I les onades de migració de finals dels 90, principis del 2000, no són les mateixes que hem tingut en l'última dècada. I això pot explicar, en part, el que no hi hagi aquest creixement. Ara, també és veritat que les coses també s'estabilitzen. És a dir, més o menys les dades del CEO de diguem, adhesió religiosa de les persones, també els últims 10 anys són bastant estables. És a dir, no, les religions minoritàries no et creixen un 5% cada any, i el catolicisme tampoc, eh? Però vull dir que no tens un creixement sostingut d'augment de la diversitat religiosa a Catalunya. Si una mica tenim el mapa ja bastant fixa. Amb tendències, sempre és més normal que obrin nous oratoris islàmics o noves esglésies evangèliques que noves parròquies, això sí que és veritat, però per ara estem més en aquesta situació. Molt bé, doncs, bueno, en qualsevol cas, una feinada que queda aquí recollida i si bé, potser no dona grans titulars, no? És un recurs que a llarg termini també serveix per l'anàlisi poder tenir una informació que a vegades la voldries, no? I no la tens recollida enlloc ni dibuixada i aquí doncs, hi ha aquests magnífics gràfics que ens ha creat en Roger. Els teniu a la web. Molt bé, escolteu, fem el repàs dels articles més llegits de la setmana. Roger? Doncs sí, en primer lloc aquesta setmana tenim com a article més llegit la mort de Jordi Illa, que era rector de la parròquia Maria Auxiliadora de Mataró. En segon lloc hi tenim un article en què parlàvem de Sant Sebastià i una mica de les seves representacions i del seu simbolisme. En tercer lloc, aquí tenim un article sobre l'orgue del Vendrell. En quart lloc, hi tenim l'article que parlàvem a l'inici de la rebotiga sobre l'onada de fred de Santa Anna. I en cinquè lloc, hi tenim la notícia de la mort a Bolívia del jesuïta Xavier Albó. Bé, comentaris, punts, consideracions de tots aquests temes. Potser faig una pinzellada molt ràpida en aquest últim, d'en Xavier Albó. Jo crec que vaig creuar-me amb ell 5 minuts estant a Bolívia. Sí que tinc la foto d'una persona com molt entranyable i per la gent propera amb ell, altres jesuïtes, amb els que ens van portar allà aquell estiu. Perdó, tu vas anar a Bolívia? Jo vaig anar un estiu a Bolívia, sí. Pues mira, no havia retingut, no havia retingut aquesta dada de la teva biografia. Sí, sí. Encara no em coneixes, però prou, Jordi Gisterri. Ja. Però allà va... això vol dir que no escolto, com sempre. Allà vas conèixer... Però vas conèixer els jesuïtes que hi ha per allà o era una cosa... Sí, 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 sí. És a dir, era un projecte que es va gestar des de la comunitat dels jesuïtes del Clot i vam anar a una colla de, bàsicament, monitors de l'esplai i vam estar allà fent el tafaner, no? Que és el que es fa en aquestes ocasions, veient com era la vida missionera allà, amb els centres que tenien amb els joves, sobretot eren escoles que bueno, assistien en població de bueno, molt vulnerable o amb un nivell de vida molt auster, molt, molt auster. No? A l'Alto no és la capital, no és La Paz i la veritat és que les condicions de vida allà són una mica complicades. No? Sí, que encara però... que no coneguessis tan directament l'Albó, sí que vas conèixer què feien allà els jesuïtes. Sí, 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 vam estar seguint una mica. També
en el cas d'ell sí que hi ha una cosa que se li reconeix, que és tota la qüestió potser més antropològica. Jo crec que és bonic que l'Església també tingui la banya posada en això, no? Perquè si tu vols, en aquest cas, no? Ets un missioner, no? I fas una aposta per viatjar i estar en un altre cantó on creus que et criden o et necessiten o no, o t'hi envien, la transmissió de l'Evangeli ha de ser com més, no sé dir-ho, capilar, no? Però tu has d'estar, t'hi has de submergir. Hi ha persones que en saben més o menys i jo crec que en el cas de Xavier Albó va ser una clara aposta per comprendre aquella cultura, cultura de cultures, perquè no només n'hi ha una, no? Estem parlant dels indígenes i a nivell lingüístic, per exemple, no? Ell va ser molt reconegut per l'estudi de la gramàtica i del vocabulari, tot plegat, del guaraní, del quichua, bueno, de l'aimara, no? Que era també totes aquestes llengües que sabem per culpa de l'imperi espanyol, doncs han quedat, no? S'han anat perdent o estan en retrocés. I que va ser company també de l'Espinal, no li és Espinal. Exacte, sí, ara que deies el tema de... Vull dir, persones molt obertes, no?, de ment i de cor i, bueno, sé, doncs tota la feina de defensa dels drets dels pobles, no?, que aquí és el subratllat de la seva figura. Vaja, una pèrdua, però que ha quedat, perquè com que era molt pencaire, no?, va fer tot un recull de tot això per escrit i té llibretes i llibretes i em sembla que s'ha recollit en un llibre. Sí, està editat, la feina, això està editat. La feina que ha fet en aquest sentit. No, i aquí se n'ha parlat i s'ha donat a conèixer, però allà va ser com una notícia d'esdeveniment nacional. Jo crec que era d'aquestes persones que anava pel carrer i tothom el coneixia, no? Vull dir que sí. No, no només un intel·lectual distant que està allò dins d'una biblioteca fent amb la lupa i navegant, sinó de carrer, no? I de conèixer i d'escoltar la gent. Clar, a més amb cultures que tot això no ho tenen estructurat, no? Vull dir que és tradició oral i que a vegades fa falta fer aquesta feina. I mira, també és bonic que part de l'Església tingui aquesta missió. Jo trobo que és... Sí, que recull, no?, la dignitat de totes les persones amb els mateixos drets. I vaja, jo crec que si a Catalunya no entenem això, ja apaguem, no?, i deixem-ho estar, però vull dir que el reconeixement dels pobles forma part de la dignitat de les persones, també, no?, la llengua amb la que t'expresses i que té el mateix valor que qualsevol altra, no? Bé, aquesta sensibilitat de recollir la identitat pròpia del territori on es anava de missió fa segles que també ho han tingut altres congregacions i altres religiosos o altres clergues que han anat a missions i, de fet, hi ha diverses llengües que s'han conservat o en algun punt, com que bàsicament eren tradicions orals, sistematitzat per la intervenció precisament de religiosos. Que aquí també, i ara parlo d'èpoques molt enrere que no tenen res a veure amb la mentalitat del Xavier Albó, no? Però que clar, al final també, com que anaven a convèncer-los, si no els entenien, no, és molt més difícil. Per tant, al final, fins i tot per una qüestió pràctica, que escolta, perquè m'entenguin, els hi parlo la seva llengua o no me'n sortiré. I, per tant, hi havia la necessitat de conèixer-la, però això també permet després conservar-la. Sí. Tot això, que en el seu cas ha estat reconegut, eh? Si aneu a buscar l'obituari que van publicar Catalunya Religió, veureu el llistat de premis o reconeixements en aquest sentit, eh? També, vull dir que era una institució. Molt bé, no sé si hi ha res més per comentar, si no, deixem aquí la rebotiga d'aquesta setmana. Moltes gràcies per seguir-nos al web, a xarxes socials i per escoltar aquestes converses desenfilades que tenim aquí. Gràcies, Jordi. Per escoltar una cosa que no té cap interès. Ho has dit amb aquell entusiasme. No, vull dir, desendreçat, que no que anem fent aquí. Informal. Sí, gràcies a Jordi Llisterri, Aina Argueta, Roger Vilaclara i s'acomiada també fins la setmana vinent una servidora, Laura Mort. Fins aviat. A veure. Catalunya Religió.